I hem quedat que a 35 comencem. Ara començava l'emissió per YouTube. Vull dir que a partir d'ara hi ha l'emissió aquesta per Zoom i a la vegada s'està retransmitint per YouTube per si algú simplement vol seguir-ho. I aquest dia seria una sala més de participació directa i després hi hauria l'altra de seguiment. El tema per demanar paraules sí que demanarem que es demanin a través del xat. En el xat hi ha la persona que pot demanar paraula, el teniu el podeu clicar, l'obriu i qui vulgui demanar paraula, doncs ho fem a través del xat. Sí? Aleshores, l'informe que es presentarà està fet en base a uns materials que estan publicats, que és l'últim diari de lluita internacionalista, el número 171, i que tothom qui està escoltant el pot demanar i pot tenir en paper o bé a través de la pàgina web doncs el pot llegir el reste de continguts del diari. Aleshores, sense més, comencem. A veure, bona part de la premsa estrangera, el titular que ha destacat de les eleccions ha sigut el tema de que l'independentisme aconsegueix una majoria. Tant en vots com en escons. Ara anem a matisar el tema. Si el tema del 51% el posem en clau de l'independentisme màgic de Puigdemont, és a dir, que ara sí que ens faran cas l'Estat i que ens farà cas Europa, això realment no té cap valor. És a dir, que ara, perquè s'hagi tret 51%, l'Estat ens faci cas i accepti el dret a autodeterminació o que Europa ho replantegi, això és independentisme màgic. Ara, no traiem valor el fet que en totes les darreres eleccions l'independentisme ha anat creixent en percentatge i ha anat creixent en escons. Això no és secundari. Per què? Perquè això és una de les claus que ens permet treure una primera definició d'aquestes eleccions. I és que no permeten començar a tancar la crisi oberta a l'octubre del 17. És a dir, ara explicarem una mica el per què, però aquest fet de que no afluixi en el terreny electoral el tema del vot a l'independentisme té una conseqüència que és difícil tornar a una normalització autonomista de l'autonomia, que és el que centrarem ara com a segona idea. Quin era el centre que ens plantejava que era aquesta operació d'estat al voltant de les eleccions, que es deia, també deien en forma periodística, l'efecte illa. Què era? Quina era la idea de fons que va fer que fins i tot els jutges participessin, no només provocant l'inhabilitació de Torra, sinó fins i tot intervenint amb la data on s'havien de fer aquelles eleccions. Quin era aquell operatiu? Quin era l'operatiu de Sánchez, del govern, al voltant de les eleccions catalanes? Era políticament que era reforçar i donar com a única sortida l'acord que té Esquerra amb el PSOE i que ha començat a funcionar a nivell de Madrid amb diverses aprovacions en el qual Esquerra donava suport al govern. En aquest projecte, en aquest pla d'estat en el que ha intervingut la justícia d'una manera molt significativa, hi havia 3 objectius. Un primer objectiu és plantejar el PSOE, reforçar el PSOE com una referència indiscutible per a una sortida a Catalunya. És a dir, enfortir a través d'Illa i del PSC, del PSOE, amb la votació, que fos un element rellevant, aconseguit. Guanya les eleccions, s'emporta bona part del vot de Ciutadans, etc. Aquesta part de l'efecte Illa, una part, aconseguit.
Una segona, que dins de la correlació de forces Esquerra Junts per Cat, amb Esquerra, que és amb qui té l'acord al PSOE, tingui una predominància, és a dir, es comenci a pensar que el proper president de la Generalitat i, per tant, interlocutor privilegiat, sigui d'Esquerra Republicana. Aconseguit. Aquí ja diríem aconseguit pels pèls. Per què pels pèls? Perquè totes les enquestes estaven donant que Puigdemont retrocedia significativament i no ha sigut. És veritat que Puigdemont, quan recorda que només amb els vots que s'emporta Mas amb el PDeCAT, els 76.000 famosos vots, era suficient per quedar per sobre d'Esquerra, doncs efectivament, Puigdemont aguanta. És veritat que cedeix al primer lloc a Esquerra Republicana, però aguanta. Però dins del mateix, diguem-ne, bloc independentista, qui més creix en proporció simplement perquè és qui més aguanta el vot, és la CUP, que és qui puja 5 escons, de 4 a 9. Per tant, segon objectiu, sí, però pels pèls. I en el fons, aquí sí que entronca el tema del 51%, i és que perquè el pacte Esquerra-PSOE tiri endavant, que és un pacte que el que pretén és canviar presos i preses per una estabilització autonomista, és a dir, és el que diu Esquerra, que és, hem de ser realistes. Què és ser realistes? Ens toca gestionar l'autonomia, punt. I l'altre ho aparquem. I quin és l'altre gran missatge? Bueno, intentem salvar els presos o alguna cosa. Per tant, aquest vindria a ser una mica el pacte, l'essència del pacte PSOE-Esquerra Republicana. És estabilització a canvi d'una sortida més o menys negociada. Es digui amnistia sembla que no, que la cosa més passaria per una reforma del Codi Penal, possiblement amb un indult. Bé, aquí podíem negociar-ho, però s'havien de sentar les bases polítiques per poder fer efectiu aquest tema. I quin és, per això, quin és l'element que no funciona en aquest operatiu efecte illa, operatiu d'estat al voltant de les eleccions catalanes? El que no funciona és justament que no afluixa. El que diríem el vot independentisme no afluixa. És més, qui més creix en escons és justament a l'esquerra. És a dir, aquest és l'element que fa difícil el què? Que Esquerra vengui que efectivament s'ha de normalitzar l'autonomisme. Aquesta és la dificultat política que sortim d'aquestes eleccions. El següent element que plantejàvem, una alta abstenció. Bé, la gent diu una alta abstenció, clar, hi ha hagut hi ha la pandèmia, és veritat que hi havia instruccions per part de col·legis de metges que deien que havia sigut un error, que no recomanaven. Sí, això és veritat. Però és veritat que hem vist les eleccions nord-americanes amb uns índexs de pandèmia disparats, amb una participació rècord. És a dir, si hi ha una motivació política suficient, el que venia a ser el fre objectiu que suposa una pandèmia podia ser superat. Per tant, el problema no era només la pandèmia, és que no hi havia una motivació suficient com per vèncer els efectes abstencionistes de la pandèmia. I això s'ha donat, i aquesta és una part important, més en l'àmbit, perquè és veritat que els dos blocs, gairebé transvasament de vots entre el que anomenem moltes vegades independentisme i el que és el sector més unionista, constitucionalista, realment de trasvassos pràcticament no s'han apreciat trasvassaments de vots entre aquests dos blocs. O sigui, han continuat sent els dos elements determinants de la clau, la primera de les claus que cal analitzar de les eleccions. Llavors, si això no s'ha donat i efectivament l'independentisme ha augmentat amb escons i tot això, és perquè aquesta abstenció també ha repercutit fort en tot el que seria el bloc, diguem-ne, unionista. I això té a veure, des del nostre punt de vista, no només, ja dic, amb aquest efecte pandèmia, sinó amb que l'operació illa no tota la gent la veia. És a dir, no tota la gent que es podia identificar amb un bloc més o menys
de no ser independentista, de defensar d'una manera o una altra l'estatus actual. I és perquè, efectivament, sobre sectors de classes populars, les pròpies conseqüències de la política que s'ha fet al voltant de la pandèmia tampoc empenyia a votar. És a dir, hi ha molta gent emprenyada. Per tant, nosaltres dèiem, l'abstenció és un sector que es cansa, no és poder la paraula més clara, que està d'alguna manera o decebuda o emprenyada. I aquest sector és veritat que castiga els dos blocs. Una, per aquesta identificació de la política de l'Estat que s'ha fet al voltant del govern amb tota la pandèmia, que ha castigat molt durament sectors que possiblement haguessin votat i que diuen jo no dono un altre més vot perquè m'estan ofegant. Una part d'aquest sector veurem que es desplaça cap a Vox, però és una part només. I també castiguen el bloc, diguem-ne, indepe. Sobretot a on? Castiga sobretot a Junts per Cat i Esquerra, que perden una quantitat important de vots. Aquí també hi ha una explicació d'algun cansament, no? Cansament d'aquest peripé que ens han mantingut 3 anys amb el govern Torra, amb aquestes operetes d'enfrontaments que no porten enlloc, perquè realment si fossin enfrontaments per projectes polítics diferenciats o que tinguessin alguna sortida per la gent, però realment eren simplement una pugna estèril en el sentit de que no aportaven res al que la gent esperava, i és alguna implementació d'anar cap a un projecte al voltant d'un projecte de la independència, un projecte polític que no n'hi ha ni un cas ni l'altre. Uns ens diuen tornar enrere i els altres fan això que ja tothom anomena l'independentisme màgic, de simplement per anar repetint frases rimbombants, pensar que s'arribarà a una solució quan no s'avença. Llavors, aquest rebuig també es va detectar amb un element molt important, i era que el vot nul, és a dir, gent que anava a votar, però simplement aquest sí que és per emprenyament, perquè t'estalvies d'anar a votar, almenys no vas i no perds el temps, si no veus que no hagi de servir. Però si vas a votar nul, doncs realment el que vens a manifestar és que estàs emprenyat amb la situació. I aquest va multiplicar-se respecte a anteriors eleccions. Per tant, que hi ha elements de cansament, hi ha elements que pensen que a través de les eleccions no es va enlloc, no val la pena, no resoldrem cap dels problemes que la gent sent com immediats i, per tant, l'abstenció és alguna cosa... Per això dic que és una mica més o és més que simplement passo. Perquè ni la situació permetia que la gent pensés no ve d'aquí perquè la situació està apretant molt al passar, i a la vegada hi ha aquests elements que detectem que no només és estar emprenyat, és que no vull o no sé qui votar perquè no em crec a ningú, està avançant en un sector de l'electorat, per dir d'alguna manera. El tercer element que dèiem, hi ha un efecte polarització. Això ho venim analitzant des de fa temps, i l'efecte polarització és social. Després té la traducció electoral, però inicialment és un procés social. Quan diem polarització, què diem? Diem que hi ha un empobriment de les classes populars, incloïdes sectors de petita burgesia, etc., que fan que la política que li estan fent les referències històriques, els de sempre, les opcions tradicionals, no aporten solucions als problemes i busques alternatives. I aquí l'hem vista en un sentit escurant-se a la dreta amb el tema del vot Vox i en un sentit, sense que això s'hagi produït d'una manera massiva, però és veritat que és qui millor ha aguantat des del punt de vista electoral la situació, que ha sigut la CUP a l'altra banda. És a dir, hi ha una polarització social a la recerca de respostes quan les respostes que ens donen o que els hi donen les opcions, diguem-ne, tradicionals, PSC, amb totes les variants, realment no em resolen i he de trobar una cosa diferent. Per tant, d'alguna manera hi ha aquesta doble efecte de polarització. Dèiem, des del punt de vista de Vox, Vox repeteix una mica el que ja hem analitzat amb altres factors, i són els sectors de l'Estat, els trobem sempre on hi ha casernes militars, Guàrdia Civil, o sigui, hi ha una part associada. Vox
partit d'una part significativa de l'aparell d'estat. Sempre deien que quan hi ha estatals, a un lloc que guanya sempre, o que sempre està, és a la Moncloa, on està el rei, a la Zarzuela, al voltant de tot on vota la gent de la Casa Real i tot allò, realment és un feu important de Vox. És a dir, és una part de partit de règim, d'acord. Un segon element, el trobem amb classes molt altes, barris molt rics de Barcelona, una forta presència de Vox. O sigui, hi ha un sector de la burgesia, de l'alta burgesia, que efectivament arriba a la conclusió de que s'ha de preparar una situació de més enfrontament i que no té problemes en reivindicar o retornar d'alguna manera a referents del passat del franquisme, etc. No té cap problema. Bueno, quin és el tercer element? Que en tot cas és Perdó, hi ha un tercer element, que és allà on ha tingut vots l'extrema dreta abans, per exemple, la Plataforma per Catalunya, tot això va a buscar, o sigui, es converteix en vot útil de l'extrema dreta. Per tant, un altre referent que tenim. Quin és el més preocupant? El més preocupant és que comença a tenir una incidència en sectors obrers, amb classes populars. Per exemple, què dol? Dol que, per exemple, a Bellvitge sigui segona força, a Bellvitge, a l'Hospitalet. I el mateix podem trobar un avenç important al cinturó industrial de Barcelona. Aleshores, aquest és la tasca. Sempre vam posar, amb altres coses hem comentat, no? Vam fer una part de les activitats, una d'elles va ser anar a la SEAT. I a la SEAT estaven esperant que es repartir els treballadors i treballadores de la SEAT, que vam anar nosaltres, anés també Vox. I ens els hem trobat a Nissan, i ens els hem trobat. O sigui, ells saben que hi ha una part de l'extrema dreta que necessita o que busca o que una part de la seva funció política és entrar en forma de divisió i enfrontaments a les classes populars i a la classe obrera. I aquí és on ens juguem, moltes vegades diem, bueno, i com aturem a Vox? I la gent diu, ai, mira, doncs, quan hi hagi anem a boicotejar-lo. Bueno, però el problema és que Vox entra no perquè posi una parada, sinó que Vox entra perquè hi ha una desesperació a la gent que no té sortida. I ell identifica clarament qui són els responsables de tot. Són els catalans, són els immigrants, són els feministes, O sigui, ell posa nom a qui són els culpables i tota la seva política és una política de divisió profunda, d'enfrontament. Per tant, el problema de Vox és aturar trobant, construint una alternativa de les classes d'esquerres en els sectors obrers. Aquesta és una mica la gran batalla, el gran objectiu, la gran perspectiva que hem de dir quan ens diuen i qui li ha preparat aquest camí? Li ha preparat els governs successius que efectivament han portat a la gent a la desesperació. Per tant, només combatent la política d'aquests governs, nosaltres podem construir aquesta alternativa. Per tant, aquest és el problema i aquesta és la batalla i és un dels grans objectius que hem de tenir per davant. Respecte a la qüestió d'un altre element de polarització, perquè és veritat que dèiem, la CUP és qui, d'alguna manera, té un augment important del nombre de diputats i diputades, passa de 4 a 9. És veritat que és dins del bloc independentisme qui menys perd vots, però en perd. I ja no és el problema de quan se'n perd, que no són molts, és on els perd. És a dir, el que també detectem important en aquestes eleccions és que segueix o hi ha un canvi de composició de classe en el vot. Per exemple, el retrocés més important el té a la província de Barcelona, amb 10.000 vots que perd la CUP. Inclús perd en barris que hipotèticament, com Sants o Gràcia, vull dir que hi ha una part de gent que sembla que molt més identificada amb el jove que diu prou ja, per aquí no anem enlloc votant. Pot ser una reflexió més o menys genèrica. Després veurem que això pot tenir lligams amb realitats de la situació política que ens hem trobat després.
Però on perd gran part d'aquest vot? Doncs el Baix Llobregat, Vallès Occidental, o sigui, en el cinturó industrial. I el recupera per Girona. És a dir, una part del vot CUP va canviant una certa composició de classe. Llavors, quan més allunyat estigui una alternativa en la qual nosaltres hem estat participant a la campanya, que era aquesta CUP, guanyem tota aquesta candidatura dels barris obrers i de tot això, doncs més fàcil és que l'única resposta en aquests barris sigui l'alternativa de Vox. És a dir, construir l'alternativa passa per aquesta batalla justament en el cor de la classe obrera catalana. I això és l'element qualitatiu que fa preocupar, diguem-ne, dins de que, és veritat, la CUP ha tingut bons resultats d'un punt de vista, té 9 diputats, diputades, bueno, per nosaltres també té a veure amb el gir que està donant la CUP. Quan la CUP més s'orienta cap a esquerra i cap a un cert acord, que és la campanya que ha fet no només la Dolors Sabater, però particularment ella, més ens allunyem de sectors de classe obrera. Aleshores, té a veure amb aquesta exigència que diem de posar distància, d'independència de classe, de construir-nos, de posar en el centre les lluites que van a més perquè la desesperació creix a les zones obreres en forma de desnonaments. Avui estàvem amb el tema de Vilafranca, amb el tema del desnonament allà, amb el tema d'empreses que tanquen, amb empreses amb el problema dels serveis públics que no arriben, amb necessitats socials que creixen. Per tant, aquest és un element important en la reflexió i en el tema de la perspectiva. Dèiem, si acabem de fer dues puntualitzacions més d'anàlisi. Una, respecte al vot esquerra a Junts per Cat, ja hem dit, Puigdemont és veritat que passa a segon lloc, relativament aguanta. Però el que no deixem de passar és el tema de remarcar que Mas dona un nou pas al costat. I aquest nou pas al costat, a veure si continua i al final la cosa desapareix, el tema, no és menor. I en aquest sentit reivindicar que en el moment que va caure va ser una batalla política important fer caure Mas. Per què? Perquè Mas era la connexió més directa, més genuïna, més experimentada. La continuïtat de lligam entre la burgesia catalana, patronal catalana, i el que era la seva representació política, que era Convergència i Unió. Recordem aquella història. I el continuador d'aquella història era Mas. I quan diem Mas, diem el Felip Puig, diem el Boi, els privatitzadors més actius que hem tingut en aquest país, tot allò. I, per tant, ja va ser important que allò donés un pas al costat i en aquestes eleccions ha donat un nou pas al costat. És veritat que ell ja busca reubicar-se dient-li a Puigdemont, home, ho podíem arreglar, ara que ja ha passat i he vist que no podíem buscar una solució. Però, no obstant, continua debilitant-se. Allò que diu la gent, no? És que el procés, el que ha fet ha sigut a la burgesia. No, a la burgesia catalana el procés el que li ha fet ha sigut una seqüència de cadàvers polítics. Recordem Convergència i Unió, recordem Unió, recordem Convergència, ara PDeCAT. Veurem què passa. Saps què vull dir? Que realment la seqüència amb la que tenim el tema de tot el que ha significat tot aquest temps ha sigut un procés continuat de desgast de les alternatives directes que tenia la patronal catalana en forma política. Per això el tema Mas no és un tema menor. Si mirem el tema de la dreta, tampoc és menor el que ha passat aquí, de les eleccions catalanes. Un ha sigut aquest enfonsament històric que cap partit havia tingut fins a aquest moment amb aquesta dimensió de Ciutadans. No és casual tampoc que sigui el lloc d'origen, és a dir, Ciutadans neix aquí, per tant, el cop d'aquí és superior des d'un punt de vista del propi aparell de Ciutadans. Per tant, anem a veure si Ciutadans ja està en fase de liquidació, com en el seu moment va ser UPyD, o anem a veure, però realment queda tocada, jo crec que de mort, la seva perspectiva política. Ja només quedava reduït a 10 diputats a nivell de l'Estat,
Vull dir que veníem amb una davallada i aquesta ha sigut una davallada històrica que possiblement acceleri la fuga que vam veure al principi. O sigui, ja uns dies abans, quan van haver-hi fugues cap al PP, vull dir, sortir una mica i buscar-se la vida, perquè ja hi havia gent que estava veient que Ciutadans la perspectiva era mínima. Això té importància de cara al tema estatal. La segona és el cop, diguem-ne, del PP, pitjor resultat històric, però no és un cop qualsevol al PP, perquè qui havia fet seva la campanya de Catalunya, com havia fet amb Euskadi, era Casado. I en els dos ha sigut dues catàstrofes. I a qui havia passejat aquí havia sigut a l'Ayuso. I d'alguna manera aquí estem parlant d'aquella continuació aznarista, que va donar sortida a la crisi provocada per la caiguda de Rajoy, recordeu, i que va fer que ja abans de les eleccions catalanes Feijóo i altres sectors del PP ja estiguessin demanant caps i que algú parés a l'Ayuso. Recordeu una mica... Per tant, això s'aguditza i es profunditza ràpidament. Per mi, per això no és casual que la primera reacció que intenti Casado és treure's de sobre fins a l'ombra de l'edifici de Gènova. Vull dir que la primera cosa que fa, alguna ha de fer perquè realment estan molt tocats. Per tant, aquest també té una projecció no només catalana, sinó té una projecció a nivell estatal. En aquest sentit, Sánchez, diguem-ne, el regat curt li ha funcionat fins a cert punt. Per què? Perquè ha fet callar alguns barons, al col·locar el tema de la posició a Catalunya ningú pot criticar en excés, a la vegada reforça que l'única opció la té ell a les mans amb aquesta negociació amb Esquerra per intentar calmar la situació, allunya un cert fantasma de la dreta perquè Casado ara han de refer, Ciutadans han de refer. Llavors, Vox és veritat que reforça, però Vox està lluny per si sol de liderar un govern alternatiu, encara. Vull dir que no diem que en un futur... Per tant, de moment, surt del pas. Llavors, conseqüències té? Sí, a nivell estatal i a nivell de Catalunya també. Quines possibilitats veiem com a més clares? La primera, sembla que tot apunta que anem cap a un govern Esquerra-Junts per Cat. Aquí, òbviament, tota la pressió d'Esquerra és que Esquerra, sabent que hi ha un agreujament de la situació social i, per tant, probablement, com anuncia el propi Fons Monetari Internacional amb els seus estudis, que ja preveu que, ell diu, sobretot al voltant d'uns 2 anys de que va començar la pandèmia, tindrem efectes dramàtics i possiblement aixecaments socials, i això ho adverteixen ells mateixos. I, per tant, sabem que en pocs mesos s'acaben els ERTOs i que en pocs mesos més, 2 anys després, s'acaben els carnets d'atur. I que aquí no hi ha una perspectiva de recomposició. I que mentre això s'està produint, hi ha un procés de desmantellament dels sectors essencials en els quals es podia reconstruir, com el cas de l'automoció, sectors industrials. Per tant, tota aquesta situació apunta a una situació de conflictivitat creixent. I aquesta conflictivitat creixent, la política d'Esquerra és, òbviament, intentar que qui podria canalitzar-la, que podria ser una CUP amb tot el que suposa, en l'acord de la CUP vam signar 10 organitzacions. Per tant, aquest aglomerat més algun altre que es pogués afegir podia ser un referent, perquè és anul·lar-lo. Anul·lar-lo com? Ficant-lo al govern, lligant un pacte de legislatura, o sigui, tenint-lo lligat perquè no pugui aparèixer com un referent d'esquerres. Llavors, aquesta perspectiva és la que avui discutim a la CUP. Amb la CUP guanyem. I és la que diem nosaltres de cap manera el primer punt intenta fer valdre el primer punt de l'acord d'independència de classe, perquè davant d'aquesta perspectiva d'acceleració de la lluita, de la degradació social i, per tant, les possibilitats de mobilització necessàries per revertir-la, necessitem cada vegada més un instrument a l'esquerra clarament identificat amb les lluites i necessàriament enfrontat a la política dels governs. Sigui la política del govern per autonomista i per neoliberal, que serà el govern Esquerra, Junts per Cat, i a la del govern estatal.
també per monàrquica i però capitalista, perquè aquesta és la gestió dels 140.000 milions, etc., que és la que està aplicant el govern. Per tant, necessitem mans lliures per estar amb la gent. I aquest és el missatge clau on la CUP es juga al futur. Nosaltres ho hem plantejat. Si ells acaben entrant al govern, nosaltres no tenim res a fer aquí. És a dir, nosaltres intentarem construir novament el tema de la... Intentarem construir novament una alternativa a partir d'una recomposició de forces, perquè la necessitat és la mateixa. Però aquí sí que la CUP està amb una disjuntiva, una mica la que ha viscut Podemos, perquè Podemos ja ho ha viscut, ja ho hem viscut, això. És el possibilisme de per fer què? I tu veus una mica els resultats que han tingut. De Podemos, de les eleccions a Catalunya, no hem dit gran cosa. És veritat que perquè ha quedat com una terra de ningú. Però atenció, perquè Podemos a Catalunya va perdre 40% de vots. És dels que... Bueno, fora de Ciutadans, Vull dir que Ciutadans és rècord, etc. Però és dels que més vots va perdre. Per equilibris de la llei electoral, li van quedar els 8. És a dir, aparentment no ha passat res, però va perdre el 40% dels vots. I estem veient com l'esquelet de Comuns es va fent cada vegada més petit, cada vegada més... I cada vegada més s'ha de recórrer, com sempre, a les estructures anteriors. Iniciativa per Catalunya, ja ho vam veure amb la Colau, que de crossa, però de crossa número 2, ja era el recurs a l'aparell, el vell aparell d'iniciativa, i ho hem vist ara a les eleccions al Parlament, on directament apareixen amb números significatius, aparell de comissions, o sigui, el COSCU2, que ara és el Gallego, i després la resta l'aparell d'iniciativa. Després de successives crisis, perquè vam tenir la de l'Albano, després vam tenir la del Xavier Domènech, després... successives crisis que anulen allò de nou que portava Podemos respecte a Comuns i queda el vell aparell de sempre, que és el vell aparell d'iniciativa amb els lligams en comissions obreres. Per tant, una mica l'experiència de Podemos ja l'hem viscut en el govern central i l'ha anul·lat a Podemos com una alternativa que en un moment donat va generar il·lusions de la possibilitat de canvi, etc. I aquí a Catalunya una entrada de la CUP al govern la liquida com a alternativa possible amb això. L'última cosa, perquè d'alguna manera l'anàlisi de les eleccions no es pot completar si no introduïm l'element Hasél. Per què? Perquè abans hem dit hi ha elements de tensió social, hi ha elements de rebuig, hi ha tots aquests elements i estan, i d'alguna manera o una altra estan ja a les eleccions. I resulta que el dilluns al matí la maquinària de l'Estat torna a posar en marxa tota la política repressiva. Posa en qüestió el tercer grau, o sigui, tot allò que venia explicant Illa, que ell és la conciliació, que ell és parlemne, que ell és... No, ell és el continuisme de l'aparell repressor de l'Estat. El que passa és que l'aparell repressor va entendre que aquest discurs d'Illa era el que havia de fer en campanya electoral i just acaben i tanquen les urnes i el jutge es diu, tornem-hi, que ara tornem-hi nosaltres. I tornen a posar en marxa. I entre això, i entre el de Hasél, i comencem una altra vegada tots els judicis, totes les coses que havien estat en campanya electoral més o menys callats. I tot això em reacciona. Però aquí quin és l'element nou? L'element nou és la resposta. La resposta de la gent. Les grans manifestacions, les més grans que hi ha hagut a l'últim any, amb tota la pandèmia que hi ha hagut. I nosaltres dèiem, aquestes mobilitzacions feien com un Urquinaona 2. O sigui, era com un entroncar amb aquell sentiment d'impotència, de desesperació, de hem de canviar coses, però que ja es va donar a Urquinaona 2, quan la gent després de la sentència diu, no, si és que és igual que fem, perquè ells et matxaquen. I aquesta sensació que es té en els judicis, que tu ja pots dir el que vulguis, que ja està. O aquell advertiment que feia la Laia Serra quan deia alerta, perquè estem trobant massivament que en els judicis la gent, com que sap que digui el que digui, demostri el que demostri, li cauen els anys que li cauen, està pactant
o sigui, posant-se com a... Sí, jo he fet, però com a mínim que no vagi a presó. I això està actuant judici per judici. I això va generant, aparentment, l'aparell repressor de l'Estat de dir, veus, els estem dominant. No, però estem generant a la vegada una reacció, o sigui, una ràbia continguda, una impotència que d'alguna manera es talla. I per mi aquest és l'element que acaba de lligar l'anàlisi de les eleccions. Sense aquest element, les eleccions s'interpreten... No, però la situació política s'ha d'interpretar amb el balanç de les eleccions i amb la setmana posterior, amb les mobilitzacions que hi ha hagut i amb l'actitud del propi govern de la Generalitat. Perquè el govern de la Generalitat, i ho hem vist, ha criminalitzat novament la joventut, ha reprimit a tort i a dret, i el mateix tema de l'ull una altra vegada amb el tema aquest, i per tant, d'alguna manera, està clar que amb una escalada d'aquest tipus, qualsevol intent de negociació amb Esquerra, amb Junts per Cat, amb tot això, és un suïcidi polític per qualsevol organització que reclami de l'esquerra. Qualsevol organització que reclami de l'esquerra, i això és el que estem batallant dins de la CUP-G, és no podem permetre la repressió del jovent, no podem permetre tota aquesta impunitat policial, hem de denunciar la responsabilitat política que tenen els que actualment i durant anys han estat gestionant tota aquesta repressió que ens ha portat a milers de detinguts, la majoria pels propis Mossos d'Esquadra, i per tant és entroncant amb aquest jovent i entroncant amb els problemes de la gent treballadora, desnonaments, serveis públics, ara hi ha la vaga del 10 de març, el 8 de març, amb la defensa dels drets aconseguits, que realment és possible construir una alternativa. Si no es construeix aquesta alternativa, el camí de Vox està servit. I estarà servit guanyant espais socials en els nostres barris. I aquest és la gran batalla que està per obrir.